Aquest Carnotaurus és impressionant! El Velociraptor és molt guai. Això és absolutament impressionant. Què està passant? No et preocupis, ho tinc controlat. Oh, no. Deixa, Alex, correu! Deixa, Alex, no us preocupeu. La vareta màgica tornarà el dinosaure a ser un joguina. John, és la teva vareta. Oh no, l'he perdut. No us preocupeu, quedeu-vos aquí. No, és massa perillós. Ves amb compte. Aquest Esalarrarasaurus va ser un dels primers dinosaures descoberts. Va viure fa més de 230 milions d'anys. Era bonic, però ràpid i perillós. Ja tinc la vareta. Genial! Oh, Sí. Visca! xicos, tornem aquests dinosaures al seu lloc. Deixa, Alex, busquem tots els dinosaures. Però recordeu, amb aquesta vareta màgica podem convertir qualsevol dinosaure en un joguina. Sona perillós, però divertit. D'acord, fem-ho! Anem a caçar monstres. On és el dinosaure? Ho has sentit. Uau, aquest és el Quetzalcoatlus. No era un dinosaure, era un pterosaure. Tenia la mida d'un petit avió. Ah! Sí. Això és molt divertit. Aquest és el Majungasaurus. Tenia un musell curt i moltes dents, i un petit bany al capítol. Torna a ser una joguina ara. Aquest és el Velociraptor Blue. Té una franja blava que recorre el seu cos. Així és com va obtenir el seu nom. Oh, no! Tornem-te a ser un joguet, dinosaure. És hora de tornar al lloc que et pertoca. Uau, aquest és el Corrigosaurus. El seu nom significa llangardaix casc. Tenia una gran cresta que semblava un casc. Atrapat. Una paret tan ocupada. Aquest és el Borealopalta. Tenia molta protecció, molt guai. Tornem-te, dinosaure. Estic construint un refugi perquè cap dinosaure pugui arribar fins a mi. Aquest és l'Interrupter. Aquest dinosaure no existia, es va crear en un laboratori. És un dinosaure vilà, espantós, intel·ligent i totalment salvatge.
Fem que tornis. Estic jugant a un joc. Aquest és el Liroraptor. El seu nom significa lladre de foc. Els científics creuen que estava cobert de plomes. Aquest raptor era petit però ràpid. Sí. Oh, sí. Aquest és el Zuniceratops. Tenia 2 banyes i era de la mida d'una vaca. És hora de tornar. Aquest és l'Atrociraptor. Era de la mida d'un gos, però a les pel·lícules és molt més gran, només per diversió. Fem que tornis. Aquest és el Disturtus Rex. No és un dinosaure real. Ah, tan espantós. El Disturtus Rex es va crear en un laboratori i és superpotent. Aquest és l'Elasmosaurus. Tenia un coll molt llarg amb 72 ossos, més llarg que qualsevol altre animal del planeta. Tornem-te a casa. Aquest és el Yanguanosaurus. Pot arribar a la llargada d'un autobús escolar. Anem a buscar-lo. Sí, així mateix. Aquest és el Geniodactes cerus. Sembla un mini també Rex. Aquest és el Carnotaurus. El seu nom significa toro menjador de carn a causa de les seves banyes. Mira els seus bracets tan monos. Som-hi, amigo. Sí, ho hem aconseguit. Eva, deixa. Mireu què he trobat. No. D'acord.
És hora de dinar. Bou, dinosaures. Stuffy, Eva, puc jugar amb vosaltres, si us plau, si us plau, si us plau. És clar que no. Deixa. Només jo i l'Eva jugarem aquí. Vés a buscar una altra cosa. D'acord. Hora de menjar, Atrociraptor. Obre bé, Allosaurus. Idea. Anem a divertir-nos. Esperem fins que marxin. Anem a buscar més dinos. Eva, ens hem quedat sense. D'acord, anem. Oh, sí. Visca! Atura't aquí mateix. Tots els dinos han desaparegut. Atrempem-los, Eva. On és ella? Per què és aquí la vareta? Què està passant? Quin és el soroll? No ho sé. Anem a mirar. Anem. On són? Hem amagat. Hem de provar la vareta màgica en un dinosaure. D'acord, provem. Aquest és l'Allosaurus. Espantós. Dada interessant, Allosaurus va ser un dels primers dinosaures a aparèixer en una pel·lícula. Va, fes alguna cosa. Vinga. Visca! Gràcies, Eva. Hem de tornar a aquest dinosaure i trobar els altres. Primeres gràcies a Deixa. Els dinosaures van destrossar tota la casa per culpa seva. Oh, no està fi, la vareta. Què has fet? Aquest és el Carnotaurus. Atrapat. Què està fent Deixa? Bona tirada. Deixa, tot això és per culpa teva. Perdoneu, noies, només volia jugar. D'acord, et perdonarem, Deixa. I sí, pots jugar amb nosaltres, però més tard. Però primer hem d'atrapar tots els dinos. Visca, gràcies. Anem. No és un dinosaure real. Indominus Rex és molt intel·ligent. És una barreja de T-Rex Velociraptor i fins i tot animals com granotes i sípies. Podia canviar el color de la seva pell, com les sípies. Atrapat. Això ha estat molt a prop. La propera vegada avisa'm o alguna cosa. Mira això! Brachiosaurus era un gegant amable, només menjava plantes. El seu nas estava situat alt al cap, cosa que l'ajudava a respirar mentre menjava dels arbres alts. És hora de fer-te tornar com abans. Sí. Un altre de dinosaure. Aquest és el Dominion Mosasaurus. Era el membre més gran de la seva família, però l'hauré de tornar a fer petit.
Velociraptor era conegut pel seu nom ferotge, que significa lladre ferotge. Velociraptor Blue era fictici. Era blau amb ratlles blaves úniques. Trociraptor guanyarà. Estic animant el Velociraptor. Round 1. Vinga, pots fer-ho. Atrapa'l. Què està passant aquí, noies? No ho veus? Una batalla de dinos. Som-hi, Blue. Vinga, vinga. Vés, pots fer-ho. N'hi ha prou. Van a destruir la casa. Has arruïnat tota la diversió, Staffy. Staffy, alerta. Oh no, la meva vareta. Oh, no, Staffy, corre. Oh, gràcies, deixa. Sempre ets benvinguda, Staffy. Has fet tota la feina. No, tu ho vas fer. Tu. Tu. Gràcies, nois. Has fet tota la feina. Has fet tota la feina. Finalment, podríem jugar junts. Digues a Dominus Rex. Pren això, Carnotaurus. Espereu, nois, ho sentiu. No et preocupis, són només les decoracions. No, és diferent. Espera, comptem-los. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Se suposava que havien de ser 8. Oh, no, on és la vareta? On és? On podria estar? Vinga, més ràpid, nois. Oh, l'he trobat, perdó. L'he deixat aquí. Jo ho gestionaré. Bona sort. Uau, és tan gran. Diplodocus significa doble biga en grec. Té ossos especials sota la cua, que fan que la seva llarga cua sigui forta i flexible. Anem a casa, gran noi. Sí, ja som tots. Amb amabilitat i coratge, els grans problemes es tornen petits. Quantes portes? Quantes portes? Avui aprendrem a comptar fins a 10. Unitat. 2, 3, 4, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Número 1. Visca. Excellent. Oh, yes. Bravo, Abo. Número 2. Mil·límetre. Botons interessants. What? Oh, yeah, okay. What? Oops. No way. Oh no, dinosaures. Pas a l'esquerra. Ah. Número 3.
deliciós. Excellent. Fantastic! Great! Woohoo! Wow! 1, 2, 3. Taronja. No. Potser nabiu, capítol. Potser kiwi. Els provaré tots. Això estava bo. Fantastic. L'últim va ser el millor. Una sala deliciosa. Número 4. Wow! 4 tobogans lliscats. Unitat. 2. 3. 4. Això ha estat energitzant. Número 5. Ah. Globos d'aigua. 5. 1, 2, 3, 4, 5. Wow. Excellent! Oh, yes! Let's go! Yeah! Let's go! He fet 10 punts. M'encanten els globus d'aigua. Oh, yes! Número 6. Això sembla divertit. Wow! Fantastic. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Comencem per aquest. Té textura de paper. Aha. Wow! Ara tenim Urbaz. Wow! Minecraft Pikachu. Marshmallow. Wow. És un vàter. Ara tenim banyera de gelatina. Puc sentir alguna cosa molt gran. Wow! És una màscara. Cançó de bressol. Tenim sorra. Wow! No way. Fantastic. Dimple. Tenim 6 joguines. Ha estat increïble, però tinc les mans brutes. Probablement hauria d'anar a rentar-me-les. Número 7. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7. Wow! Fantastic. Awesome. Què hi ha a dins? Aha. Let's go! Wow! Tu, mira això. És Spiderman.
el gat. Número 3. Great! Superman. O Batman. Número 4. Let's go! Harley Quinn. Número 5. 3, 2, 1. Endavant. És Batman. Yeah! Jaco. Fantastic. Això està bé. Número 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ara endevinem el sabor. Mil·límetre, pinya. Mil·límetre, crec que és coco. Let's go! Això és definitivament una poma. Mil·límetre, xocolata. Yes! Nabiu. Mil·límetre, albercoc. O potser taronja. Great! Quin és aquest sabor? Aquest és de maduixa. Crec que és mango. Deliciós. Això era molt saborós, però força difícil. Oh, yeah, okay. Número 9. Tantes caixes. Oh, yes! Sembla paper. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. No, això no. Oh, yeah, okay. Això no. Això no. No. He trobat alguna cosa. No way. Wow. Oh, yes! Finalment, porta número 10. Interessant, què tenim aquí? Anem a veure. Fantastic. Excuse me? Slime. Unitat. Dos. Tres és. És tan pesat. 4. 5. Uau, mira això.
6. No way. Això és 7. Què vindrà després? Ah. És Slim Amorat. Número 8. Oh, sí, sí. Wow, wow. Número 9. No way. Deu. Ei, nois, veniu aquí. Ostres, és preciós. Ha estat tan satisfactori.